Sedat i tornat a un paratge natural un cérvol que es va refugiar en un pàrquing de Zamora. Hola. Si es veu que van trobar un cérvol dins d'un pàrquing, agents de la policia municipal i els bombers es van desplaçar a la zona, van acorralar-lo dintre i li van fotre una bala narcòtica, un dard narcòtic amb una cerbatana, allò rotllo Yanomami, i el van adormir, no? Sí. Per la tranquil·litat de tothom està fora de perill, cérvols i usuaris del pàrquing. Molt bé. Ja m'imagino com havia donat de si a Zamora els acudits, i és que, no sé, ja ho buscaré si hi ha rotllos memes d'aquests amb una sola imatge i musiqueta, rotllo han encontrado el cuñado de Bambi, saps? Sí, Mari, me ha parecido ver a tu marido en el parking, saps? Un altre, ja venia Santa Claus, aquest rotllo així, no? Sí. Que a veure, que confondre un ren amb un cérvol samorenc és una mica humiliant, per les cuques en qüestió. És com confondre un os panda amb un os polar, una mica, Una mica sí. Escolta, i una cosa molt important, els usuaris del aparcament afectats no se'ls ha cobrat el tiquet d'entrada. Segons ha dit l'Ajuntament, que això també ja és un fet diferencial, també, això. Està bé. Aquí no sé si hagués passat, això, però bueno. No, aquí no, home, no. Que no? Cobren per respirar, home, no. I hagués arribat aquí la factura a casa, allò certificada, i tens 10 dies per abonar l'import, aquest rotllo,